Imagina't que tothom transporta una motxilla. A l'interior hi ha la nostra personalitat, somnis i objectius. Per a alguns, aquesta bossa és malauradament massa feixuga, ja que està plena de gargots grisos que dificulten la seva vida quotidiana. Aquí és on entra CID, una organització dedicada a millorar la vida de les persones amb funcionament intel·lectual límit i discapacitat intel·lectual lleu. Són persones que tenen un coeficient intel·lectual inferior a l'estàndard de la OMS. Des dels seus inicis, al 1994, ACID ha desenvolupat una sèrie de serveis essencials per ajudar les persones del col·lectiu a adaptar-se i incloure's a la societat. Entre aquests serveis figuren una educació adaptada des dels 12 anys fins a l'edat adulta, un centre de psicologia i logopèdia, amb un espai per a les famílies que necessiten parlar, un servei d'habitatge adequat, així com un servei de suport a l'exercici de la capacitat jurídica, uns programes de formació professional amb inserció laboral, així com un espai d'oci per a les persones grans i els joves adults. Hi ha persones que han sabut que eren fil sent ja adultes. Lo millor seria conèixer el diagnòstic a la infància i així poder rebre els suports abans. En el meu dia a dia, a la feina, de vegades veig que aquestes persones necessiten dissimular la seva condició per a integrar-se socialment. Tant de bo la societat pogués ser més acollidora amb la diversitat. A la CID treballem per a que les persones aconsegueixin una vida el més plena i autònoma possible. Una meravella! Em tracten bé i m'ensenyen coses que no sabia. He aconseguit el meu objectiu de treballar. Aquest era el somni de tots els somnis, perquè si no tingués això, no hauria pogut fer els meus altres somnis. Tot això gràcies a la CID. Amb ACID podràs treure aquests gargots grisos per aconseguir els teus somnis i objectius. Som ACID, els límits els poseu vosaltres. Per donar-nos suport i obtenir més informació, visiteu el nostre lloc web i les nostres xarxes socials. També hi ha més informació a la descripció del vídeo.